m'ensenyes què em prepares, només fas coses per mi. Una targeta sanitària, pel cul em passo el DNI. T'he demanat una oportunitat, ja no la necessito, saps molt bé que has sigut tu qui l'has cagat. Pintes banderes i fronteres i amb canons mates la terra. Què collons em delimites? La teva dona és una verra. Has portat la fam i la misèria i t'has quedat el peix i la moneda. Això sí que és guerra freda. I ara em vens amb exigències i responsabilitats. Quina és l'única llengua en el teu món d'igualtats? I reclames terra verda, jo sí tinc un lloc per tu. Ja veuràs quina sorpresa, és un quarto ple de merda. T'hi portaré la teva amiga, la que diu que tot ho sap, la nena pija, la que es pinta i vesteix molt ajustat, que quan em veu diu que veu gent estranya, però en el fons no deixa de ser dolça, la molt puta i molt marrana. Em passejo en pijama pel món, en pijama passejant pel teu món. Amb promeses i mentides has creat un món per mi. Tinc les maletes preparades, no creuràs que em quedi aquí. Ara et veig, males intencions, em vens amb fantasmades. No m'agrada, ja n'estic fins als collons. Una muntanya de graons amb 1000 princeses allà al fons. La gran escala de la fama pels valents que tinguin gana. Fàcil de fer, no em costaria res, però se m'acaba la paciència. On és la puta porta d'emergència? Lentament ho vas veient i cada cop ho tens més clar, que davant teu hi tens un os que potser no hi podràs pactar. I et defenses afirmant que no m'assemblo a ningú, i menja tu que ets un incul i tens la cara com el cul. Escups paraules i sermons i molts famers de coses grates, molta comèdia i molt xivarri per viure en un niu de rates. T'agrada un munt posar-te 4 grapes, però no lluitaré, passo de menjar-m'ho amb patates. Em passejo en pijama pel món, en pijama passejant pel teu món. Em passejo en pijama pel món, en pijama passejant pel teu món. T'agradaria que acabés, però que ets burret com vols que acabi. Tanqués la boca i que agafés l'escopeta del meu avi que em voli el crani. Com pretens que dispari? Ja veig que no ets gens hàbil, jo vaig néixer totalment per ser el contrari. Amb el sol en Sagitari i la lluna amb Aquari. Vull fer-te la vida impossible, intentant de ser invisible. De veritat, no puc estar acabat, no canto d'amargat i ni tan sols no m'he donat un cop al cap. On amagues la veritat i no et facis el despistat? T'entraré a casa d'amagat i no faig broma ni vaig gat. Has afirmat que malament que canto, pregunta a la teva filla aviam què sent quan la poso de canto. Em passejo en pijama pel món, en pijama passejant pel teu món. Però què, així? Què vols fer? És molt cutre aquest videoclip, Jo que has de penjar això. El d'Argelí, no, és molt guapo. Està guapo aquell.